El partit va començar sense un clar dominador. Els de Pedro Donoso encaraven el partit sabent que el seu rival no els posaria les coses fàcils, tal com ja va passar la primera volta. Als cinc minuts de partit, el Santa Coloma aprofitava un córner per marcar el primer gol de l'enfrontament que trencava l'empat. I dos minuts més tard, una rada de Santi Sauquillo permetia als colomencs posar-se dos amunt al marcador. Amb l'avantatge en el marcador, els colomencs van fer un pas enrere i van tancar files en defensa. La Pia ho intentava i arribava en perill, però no aconseguia materialitzar les ocasions. Quan quedaven dos minuts pel descans, Pol Viada aconseguia retallar distàncies i marcava l'1 a 2 en una jugada polèmica, que finalment apujava el marcador. Els de Pedro Donoso van aprofitar l'impuls del gol per seguir intentant buscar l'igualada al marcador, a falta de 50 segons pel descans, l'Oignat desaprofitava una gran ocasió a porta buida i el xut es marxava centímetres a dalt de la porteria. A la represa, el Santa Coloma no va perdonar. Els visitants van sortir molt endollats i els 22 segons de la represa ampliaven distàncies amb l'1 a 3. No era el dia dels escolapis. La Pia no baixava els braços i ho seguia intentant, però una vegada darrere l'altra es topava amb el porter local i amb els pals. Fins a sis ocasions va estavellar la pilota a la fusta dels de Santa Coloma. A falta de gairebé 9 minuts, l'escola Pia passava a jugar de 5 en porter jugador. Aquest plantejament més ofensiu permetia a Jordi Cerdà marcar el 2 a 3 que feia somiar els sabadellencs. Finalment, però, va ser els colomens qui van aprofitar la manca de porter en la porteria local per aprofitar el contraatac i marcar fins a 4 gols més en la recta final del partit. Partit per oblidar per la Pia, que no va tenir fortuna i que no va aconseguir redreçar el marcador. Tot i la derrota, els de Pedro Donoso continuen tenint opcions d'entrar a les posicions capdavanteres de la classificació.